Un any després, des de l'alt de la muntanya, Manelic observava pensatiu els records del passat. Des del cim, com si fos Déu contemplant els mortals, treia el cap a la terra baixa. Li vingué al cap quan baixà a aquell poble, que pareixia un infern, on tothom, com petits diables, s'alimentaven de les seues desgràcies, fent tot allò possible per empitjorar més la situació. Rialles, somriures dolents, murmuris, insults. Encara no podia entendre com la gent podia ser feliç amb aquella forma de vida, on per tal de ser el millor calia afonar els altres, i donava igual el mètode. Allà baix, el fi justificava els mitjans. Com un llamp enmig d'una tempesta, li vingué el record d'una persona especial, que en moltes ocasions suposà l'empenta per poder sobreviure a aquella pressió. Es preguntà què devia ser d'ella, si les males influències haurien acabat amb la seva innocència. Feu una rialla en recordar quan aconseguia ascendir a aquells cels, amb la companyia de la dona amb qui volia passar la resta de la seva vida. Aquella sensació de llibertat que li produïa eixir d'aquella casa de botxos li provocà un gran calfred ple d'alegria i esperança. Però Manelic sospirà, tornà les seues reflexions i mirà amb llàstima els pobles de la terra baixa. Agafà una dent de lleó i, com solia fer la Nuri, tancà els ulls i bufà desitjant que en un futur pròxim tot això canviara. 100 anys després, ens toca pensar a tots nosaltres si el desig de Manelic es feu realitat. Només hem d'eixir al carrer, a la porta de les nostres cases, i observar allò que ens envolta. Hem aconseguit escapar de la terra baixa?